seguim amb un tema d'un aniversari, però la persona que ve a explicar l'aniversari és tan important en aquesta casa i en el món en general que no sé per on començar. Genís Casals. Què tal? Gràcies per venir. És sempre un plaer venir no, aquí amb tu, aquí Jordi. És una festa. Sí. Ara ens tirem, farem uns jocs florals. Sí, exacte, preciós, quedarà bonic. Però ho dic amb tot convenciment i seriositat. Ets sí, de les persones que ha fet millors coses en aquesta casa. Hòstia, carai. Sí, home, oi tant, sí. Bueno, a més, sé que sempre hi ha com la porta mig oberta, vull dir que sempre em posen tot com molt fàcil i, bueno, és fantàstic. Tu feu 25, 26 o 27 anys, feu una cosa d'aquestes, perquè tu vens a parlar sí. d'aula de teatre. Sí, jo vinc avui com a coordinador de l'aula de teatre. Però també sí. m'explicaràs on ets. Sí. Tu com a persona. Vale. El que em preguntis jo intentaré respondre. Perquè ets, això sempre et dic el mateix també, ets d'aquells que han trencat la crosta. Ah, sí? Sí, els pobles fem una crosta. Sí. Fem una crosta i a dintre el poble som artistes locals, coneguts locals, savis locals, escriptors locals, i de tant en tant hi ha una bomba, trenca la crosta i es converteix en... David Mercè, Albert Home, Serra... Home, queda, eh? Vull dir, em queda molt recorregut per atrapar aquests monstres Tampoc encara. Tampoc tens tant fills ni tantes edats. No, això també és veritat, sí, sí. Doncs comencem per on ets. Va, què vols saber, on soc? Què fas? Mira, jo ara estic entre dos aigües, entre dos mons. Hi ha tota la part artística que la necessito. Jo tinc una relació de necessitat amb el teatre, perquè sense sí? ella... Sí, sí, sense ella no... Hi hauria una part de mi que és que no... De fet, és curiós perquè jo vaig començar obligat. A mi no se'm donava bé els esports, no m'acabava de sentir gust amb res del que feia, i els meus pares, que ja em veien venir, van dir, mira, t'obliguem a provar teatre, si no t'agrada desapuntes, no hi ha cap problema, però si més no volem que ho provis, perquè estan Hosti. Convençuts que a la que ho provés aquelles mels ja em quedaria allà pillat. Marxa d'aquí i fes venir els teus pares. Sí, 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 sí. I així va ser, sí, sí, vaig descobrir allà un món on, ostres, on tot era possible i... Vaig dir, és que això m'encanta. Però això no lliga, és a dir, el que expliques és de retret, casa, poc soroll, no? No esports, res. I el teatre surts a davant de no sé quantes persones sí, sí. a fer una cosa que et fan fer i que a més han pagat per veure't. Sí, sí. No, quan t'hi pares a pensar fa vertigen, eh? Nosaltres, mira, recordaré ara el més recent. Estàvem en un cotxe, jo, en David Mercè i la Laura Pujolàs, camí de la Planeta. Em sembla que era per l'estrena de Sonàmbuls, d'aquesta última obra de Llàtzer García. I estàvem a l'alçada de la Petrostany, feia molt poquet que havíem sortit de Banyoles, i ens mirem tots i diu... I la sensació era de... I la conversa era de... Què fem aquí? Per què estem? Estàvem patint molt, perquè era el dia de l'estrena, els nervis anaven per dintre, i diu, per què ens dediquem a això? Què ens ha portat a nosaltres a fer això? Tu, fotem un voluntari, si anem a la platja, o anem a fer en un bar, en una altra punta, sí, per què? Perquè això no és un dia. No és només el dia de l'estrena. Sí, sí, no. Fots una temporada de 3 mesos i és cada dia. Clar. Perquè fa poc ens va venir una cantant a l'auditori aquí i van dir, escolta, que primer parlarem... No, perquè tinc agorafòbia. I vull dir, abans de sortir a cantar, he de fer tots uns exercicis perquè si no... Hosti, tu imagina't aquesta noia tota la vida així... En part passa això, segur que us passa, quan comença la cosa a dir, buf. De fet, s'han donat casos d'artistes que en un moment donat de la seva carrera han declarat que tenen por escènica i que per tant les seves gires s'han hagut de parar. Dius, gent que han planat estadis i la gent no ho entén, com pot ser? Jo puc arribar a entendre que arribi un dia que diguis... No estic segur del que estic fent, perquè necessites també estar en uns nivells també anímics i d'autoestima i d'etcètera, etcètera, bons, perquè és que si no, totes aquelles mirades que se't claven, és que la ment també és molt puta en aquest sentit. És que cada dia són diferents, eh? Clar. I cada dia han de sortir d'allà contents i satisfet d'haver pagat l'entrada i seguir en el món del teatre. Sempre has d'estar tu al màxim nivell, sí, sí, sí. No, quan t'hi pares a pensar, dius, hosti, tu, Déu-n'hi-do, eh? Va, on sou?
on sou? Va, i després de tot això, doncs ara jo estic en un moment molt, molt guai perquè tinc aquestes dues potes, no? L'artística i la laboral, diguéssim. Estic en una empresa fantàstica que també em donen tota la flexibilitat que necessito. Sí, que això costa molt de trobar, per això estic tan content, que és lògic, estic enamorat de l'empresa i de la filosofia i tot plegat. I llavors et permet combinar-t'ho i seguir tinguent projectes professionals, que són els que ara ja interessen i els que més m'omplen, diguéssim, sobretot de teatre, no? I bé, ara vam estrenar fa ben poquet, fa pocs mesos, a primavera, veníem de Sonàmbuls, les dues coses les estem intentant fer girar tant com podem, i a l'espera que ja surtin nous projectes. Jo crec que hem trobat una fórmula, hem trobat una petita família banyolina que ostres, li hem d'intentar donar vida i que duri molts anys. Estic parlant de tots els nivells, una família artística banyolina, a nivell d'actors i actrius, a nivell de tècnics, a nivell de productora, a nivell de tot, que això també és molt difícil de trobar. O sigui, que en un poble com Banyoles, una ciutat, hi hagi Punt Produccions, que et faci la producció d'un espectacle, que els mateixos de la productora siguin tècnics, escenògrafs, que són d'aquí, que els actors també som d'aquí, ens coneixem de ser de diferents companyies, però que ens coneixem de sempre, de Banyoles i tal. Hòstia, que passi això. Això té una explicació. Es diu Aula de Teatre, es diu 1995, Xico Musó i Joan Solana. Correcte. Que són els tres peus de... Els pares de la criatura, sí. Clar, perquè de teatre n'hi havia hagut sempre, mm-hmm. Però aquesta eclosió de la crosta... Sí. És més recent, diríem. Sí, i tant. 25 anys. Feu una 25. Mica de trampa perquè l'havíeu de fer l'any passat, no? L'any passat s'havia de celebrar... Bueno, hi havia tots uns actes programats, però evidentment la pandèmia no ens els va deixar tirar endavant. La pandèmia i el teatre lliguen malament, eh? Hosti, sí. És molt pesat, això. O sigui, pensa que a l'aula hem hagut de fer una cosa que jo no m'hagués pensat mai, sobretot més... Bueno, no, els dos últims cursos, que és classes telemàtiques de teatre. Teatre. Amb els alumnes a casa seva, a l'altre costat, i haver d'interpretar... I ens van sortir, jo crec que en van sortir coses bones, vull dir, vam poder fer altres tipus de treballs. Evidentment, no et diré mai que és l'ideal i que n'estem contents d'aquest tipus de treball, eh? Però hòstia, es va salvar, el servei es va poder mantenir, es va salvar el curs, jo crec que amb força dignitat. Perdona que constantment talli. Estem com improvisant. Imagina't gent que es dediqui a l'estadística fent, o es dediqui a una altra cosa. Perquè sou gent de teatre. Tenim més capacitat d'adaptació, potser sí, això ens ho dona la improvisació, suposo. Quin nivell té la improvisació en la vostra vida? Mira, no t'ho sé mesurar, però el que sí que tinc clar és que et dona moltíssimes aptituds per anar per la vida, precisament. És una de les grans, la improvisació com a art, com a mètode, és una de les grans banderes de l'aula de teatre. S'imparteix des de ben petit, n'hi ha molts que comencen, molts alumnes, que comencen com molt bloquejats, i com que es va treballant a poc la improvisació, fent passos de formigueta, acaben el curs, els hi dius, estem a tal lloc i sou tal, i de seguida hi són, s'hi posen, ells mateixos són els que creen les idees, tenen la intel·ligència escènica per saber quan una escena està començant a fluixejar, que hi hagi un gir de guió perquè torni a tenir interès per l'espectador. Ostres, tot això es treballa. I això els explicàvem als pares al principi de curs. Jo crec que un alumne, un nen o nena, que ha estat molt entrenat en l'art i la improvisació, estic convençut, perquè a mi m'ha passat, amb les meves pròpies carns, que a la vida real, a la vida normal, a l'hora d'afrontar un problema, sigui el que sigui, també trobaràs la manera de resoldre'l més ràpid que algú que potser amb tot això no hi està tan entrenat. Perquè la base de l'aula era formació, programació i producció. Que amb això veus ser molt hàbils, perquè una cosa és la formació i llavors què en fas d'aquesta formació? Exacte. Bueno, és que el 95 es va inaugurar també el Teatre Municipal de Banyoles, sempre fem una mica els anys en paral·lel, i llavors, clar, un cop tens un equipament nou, suposo que la gent dels polítics de l'època, molt d'encert, en Joan Solana, evidentment, al capdavant, va començar a dir, doncs aquí ho hem de nodrir de contingut, això. Ara que tenim l'espai, fem-ne també l'escola de formació, que d'aquí en puguin sortir, com a un dels objectius, no el principal, però un dels objectius, companyies que puguin fer produccions i que després també anar engreixant la programació estable de la ciutat. I després arriba el plan Zapatero amb la factoria. Correcte. Sí, que això és un altre invent. Sí, ara aquest dissabte passat celebràvem el Tots per Tots, que és com
la festa de l'aula de teatre, que nosaltres en diem, que és durant un dissabte al matí ens trobem tot l'alumnat i tot el professorat per fer teatre junts. Això només passa un cop durant el curs, perquè els tallers de final de curs cada grupet fa el seu i així. És un dia molt maco, no?, perquè veus els petits aprenent dels grans, no?, de les interpretacions dels grans, els grans al·lucinant amb les idees esbojarrades dels petits, i es crea un clima molt xulo. I aquest any tota la performance anava al voltant dels 25 anys. I repassava una mica des del naixement, també com tractàvem l'aula de teatre com si fos una persona, no? Llavors, el seu naixement, una mica quan tenia l'edat de fer la comunió, l'adolescència, la graduació, i acabàvem a la plaça Major amb la festa dels 25. I per anar veient com creixia, com que l'aula no té fotos de carnets, perquè en realitat no és una persona, no? És un servei municipal, anàvem veient l'evolució a través dels diferents logotips i la imatge gràfica que ha tingut. I també explicava una mica la història. I hi ha èpoques que et poses una mica les mans al cap, perquè jo he arribat a fer teatre a l'aula de música de la vila, apartant els xilòfons, a l'aula de psicomotricitat de la vila també, apartant aquelles estructures d'espuma que tenen, a la nau, l'actual discoteca, sí. A la nau, que només d'entrar havíem de posar moquetes perquè el terra estava enganxós de les festes del cap de setmana anterior. Vam viure unes èpoques, que jo hi vaig ser com a alumne, de ser uns autèntics nòmades que anàvem voltant pels diferents equipaments municipals que tenia la ciutat en aquell moment, fins que per fi, com deies, ens vam poder fer una seu en cara i ulls dissenyada i pensada una mica per això, que és la factoria, i ostres, ara estem com molt agraïts de poder estar allà. Els equipaments ajuden, eh? Home, i tant. Les estructures condicionen. Sí, totalment. Perquè, és a dir, tant el Teatre Municipal com després l'aparició de l'Auditori i la Factoria són... Segur que tenen defectes, que sí. Quan tenim un gran espectacle ens quedem sense entrada ràpidament, però aquest no és el gran problema. El problema és l'avantatge és qui són. Exacte. Sí. No, totalment d'acord. I això del tamany també... Clar que quan venen uns Pastorets o un Sant Martiret tothom vol anar a teatre, s'han de fer 10 sessions perquè ens entenguem, bueno, però llavors et ve... Exacte, no, farem 10. Els actors agraïts, ens encanta això. Després et ve una obra boníssima com Històries d'un senglar, per exemple, en aquesta temporada, i el teatre no està ple. El gran pianista Peri Áñez no va omplir l'Auditori de Banyoles a 12 euros l'entrada o 11 euros l'entrada quan al Palau valia 80. No? I llavors volem un Liceu a Banyoles. No és aquest el tema. No. En 25 anys heu fet moltes coses i heu aconseguit moltes coses. I ara què? Bueno, com ho celebrem, primer de tot? Com ho celebrem? A veure, la gran festa la vam fer ja aquest dissabte pels carrers de Banyoles i amb tota la comunitat d'aula de teatre, hi havia totes les famílies, alumnes i així. Però això no s'acaba aquí. Jo crec que ara, a final de curs, d'aquí un mes, mes i mig, venen els tallers de final de curs, que serà com la clausura d'aquest any dels 25-26, i intentarem que també sigui especial i diferent. I a partir d'ara? I a partir d'ara? Els 25 anys que venen? Són molt esperançadors. Són molt esperançadors perquè des d'aquest any passat hi ha un equip de professors actuals de l'aula que estan redactant un pla pedagògic per l'aula de teatre que blindarà una mica aquesta filosofia que d'alguna manera durant molts anys ha anat passant una mica... tothom la té com molt al cap, però d'una manera una mica... poc convencional, diguéssim. Ara s'hi posa noms i cognoms a una metodologia, es fa tot un circuit curricular, es projecta una aula també cap al futur de com hauria de ser, tant a nivell d'equipaments com a nivell de disciplines que s'haurien de tocar, quins són els objectius generals i específics que ens marquem pel nostre alumnat. I serà una eina de treball que jo crec que ajudarà moltíssim a l'equip actual i als futurs professors i coordinadors que hagin de venir en un futur. Bueno, i creixem la ciutat. Banyoles és una ciutat amb un pedigrí cultural molt important i l'aula jo crec que hi té part de culpa i ha de seguir sent així, i si l'aula la potenciem i aconseguim que hi hagi una fàbrica de formadors, de persones culturalment riques que s'estimen al teatre, etcètera, que siguin futurs espectadors, futurs creadors, futures companyies,
farem que aquesta roda que tant ens agrada lluir amb orgull no acabi i que vagi creixent. Qui són els vostres alumnes? Perquè em sembla que el tema generacional també s'ha revolucionat. Sí, no? Sí, és que jo tenia una obsessió que era... Em negava a pensar que a l'aula de teatre només podien venir nens i nenes de 6 anys fins a 18. Hosti, jo estava convençut que hi havia una demanda a Banyoles d'adults, de gent més 18, 18, 20, 30, 40, 50, 60, el més gran sembla que en té 67 actualment, que li agradaria fer teatre i que no podia ser que hagués d'anar al Galliner o al Centre Cívic de Porqueres, que són equipaments que estan molt bé i que fan una feina excel·lent, però ostres, nosaltres tinguem els professionals i tinguem l'equipament, ho hem de poder oferir. Fa un parell de cursos vam obrir per primera vegada un curs regular d'adults, va començar amb un grup que es va emplenar i aquest any ja en tenim dos. I ostres, s'està confirmant que realment hi ha una demanda, hi ha un interès. I en aquestes estem, ens ho estem passant molt bé. De fet, bueno, que tothom es comenci a reservar ja el cap de setmana, l'últim cap de setmana de maig, que hi haurà els tallers de final de curs, perquè van estar sortint idees molt, molt xules i molt potents. Esclar, perquè... L'objectiu de l'aula de teatre no és només crear professionals del teatre, sinó, o sigui, crear entorn, no? És a dir, esclar, la gent que ha assistit a un curs de teatre seran gent interessant, interessats pel món del teatre, però no només sinó pel món de la música, pel món de la cultura, de la literatura, de les arts plàstiques i tot plegat, perquè el que feu és obrir-los. Correcte. De fet, nosaltres durant molts anys hi havia com un dels objectius de l'aula era primer és formar persones. Després de les persones hi ha persones culturalment riques i que s'estimin el teatre i que generals hi ha una passió per allò que estan fent. I l'últim objectiu, però no el menys important tampoc, és que surtin d'allà amb una base a nivell d'interpretació i a nivell teatral però més que sòlida. Més que sòlida i que amb tota tranquil·litat es puguin presentar llavors en unes proves d'Institut del Teatre, en un grau del Galliner, allà on vulguin. Sí que és veritat que nosaltres tenim, a dia d'avui, no se sap mai què passarà, però tenim un topall que el fet de no tenir cursos regulars doncs arriba a un punt que ja no podrem oferir més, no? Diguéssim, o no podem donar una titulació a canvi. Però aquests serien com els objectius. I després n'hi havia uns altres de més petits que era... Durant uns anys era, hòstia, fomentar, aplanar el terreny perquè es creïn companyies i aquí vam arribar a que Banyoles devia ser dels pobles per número d'habitants que tenia més companyies de teatre. Del món. Pot ser. En producció, a més, perquè està... Sí, actives i produint. Exacte, això és el curiós. Sí, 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 sí. Amb molt bon rotllo entre elles i, a més, amb un nivell de professionalització altíssim, perquè això del teatre amateur normalment és una etiqueta pejorativa que es posen a les coses de baixa qualitat o mal fetes o fetes de qualsevol manera i en cap cas a Banyoles era així. No havíem tocat. No has vingut mai que no parléssim de la característica amateur com a, a característica negativa que s'utilitza. Jo estic hiper en contra d'això, perquè tot és qüestió de com t'agafis les coses. Ens direm amateurs perquè en el seu moment no ens dedicàvem, no vivíem d'això, però el nivell de professionalització, a nivell de disseny de llums, d'escenografia, de disseny gràfic del cartell, de que si farem flyers de la direcció, que hi hagi algú dirigint, una dramatúrgia ben feta, la interpretació, és que ens ho agafàvem i ens ho agafem molt, molt, molt en sèrio. I d'aquí ve, no és casual que després aquestes produccions acabin a Girona, a la Planeta, acabin fent temporada a Barcelona, com han fet els Teatre Bric, com han fet els Kafkiana, com han fet els Puc a Puc, com vam fer nosaltres amb el Vol del Pollastre, i a Barcelona, i a qualsevol lloc, hosti, són sales que hi ha un criteri darrere i no agafarien qualsevol cosa tampoc, vull dir, és la demostració de que, ostres, les coses es feien ben fetes. Bé, sembla que tot això... Està canviant, no sé si ha passat de moda, no sé si l'època de les companyies és una cosa que ja no es porta tant, però sí que tenim identificat que l'interès ha baixat. I ara tenim ganes de posar el focus en els alumnes creadors, en crear o en fomentar que es creïn creadors. I un cop surtis de l'aula, si t'interessa el teatre i vols continuar amb el teatre, fantàstic. Si t'ajuntes amb un, dos, tres amics i fas una obra en concret, doncs fantàstic. Si acabeu formant companyia, fantàstic. Però si acabes sortint...
un comunicador que acaba a Ràdio Banyoles i després se'n va a fer, no sé, comunicació audiovisual. O si acabes d'allà muntant un grup de música amb els teus amics, o si acabes d'allà fent-te, generant, bueno, inquietud amb el periodisme, amb l'escriptura, amb el que sigui, bueno, el que sigui, les arts plàstiques. El focus ara està, per nosaltres, on tenim ganes d'incidir, és en l'alumne creador. I jo crec que és algo com molt interessant. A partir d'aquí, a partir d'haver pogut oferir tota aquesta base, ja que tria el que vulgui. L'alumne, o sigui, com a producte de l'escola, l'alumne creador, que no tots han de sortir per aquest nivell, però és clar, es genera dos productes, no? El creador, el cap de brot, el que tindrà representació pública, però després hi ha un subtracte de gent que ha sortit de l'escola, que té nivell, que estima la cultura i tot. I que això, per això hi ha un bon equipament a Banyoles que a vegades es posa en qüestió des d'un punt de vista de pressupost, que són l'escola de música, la biblioteca, vosaltres, tots aquests equipaments que oficialment no tenen un objectiu de generar només un ofici, no m'estic explicant gaire bé, sinó generar un entorn que té molta relació amb la inversió que hi ha hagut i que poblacions que no hi tenen, no. Ho he explicat fatal. No, però sí que t'entenc. Al final és crear aquest teixit de persones. Exactament. Que s'estimen la cultura, que la cultura banyolina, que lluiten i que al final seran els que veuràs a teatre, veuràs a l'auditori, veuràs a la factoria, i que estaran involucrats d'alguna manera en la cultura de la ciutat i més enllà. Que no tot ha de ser Albert Serra, Clàudia Sedó, no sé què. No. Tu, en Mercet i tot plegat, sinó que hi ha una altra cosa que com a producte és molt més interessant a nivell de la població. En tot cas, han de sortir tota aquesta gent com a conseqüència de... Però prèviament el terreny i l'objectiu és crear tot aquest tipus de teixit personal. I això ho hem d'agrair amb un ajuntament que sovint se li critica algunes maneres de dirigir la inversió, no? Però, en canvi, en aquest aspecte, i des de fa molts anys, s'han mantingut, perquè, esclar, l'aula de teatre val diners, la biblioteca val diners, l'escola de música val diners, tots els equipaments valen diners. Sí. Jo, l'àrea amb qui tinc més tracte és amb la de cultura i, ostres, a nivell de tècnics, a nivell de tot, tenim gent que s'ho estima. I això es nota. I això no és freqüent. Això no t'ho trobes a pertot, eh? Sí, sí. Jo he vist en altres poblacions, fins i tot a nivell de pressupostos, eh? Grans poblacions que tenen uns pressupostos molt migrats. Sí, sí. Hi ha una certa anarquia en el teu món, no? Hi ha una certa anarquia. De la manera que has parlat ara últimament, jo pensava, hosti, però com ho combinareu tot plegat? Perquè la creativitat també surt d'aquesta manera de tenir ganes de fer volar coloms. I des de l'ensenyança molt reglada... De vegades és difícil, clar, clar. Sí, bueno, tot això s'hi està treballant, eh? Vull dir, tampoc no t'ho puc afirmar molt categòricament com es treballarà o com el que et puc dir ara és com s'està treballant actualment, no? Però a mi m'agradaria que tot ho anéssim encaminant cap a un treball per projectes, de manera que aquests projectes et donin l'oportunitat de treballar en diferents disciplines, que ser bastant interdisciplinars en aquest sentit. I per què no un dia agafar un grup de l'aula de teatre i anar-nos a la ràdio a treballar el ser comunicadors o tota l'oratòria, aprendre a parlar, tècniques de veu, etcètera, etcètera. O per què no un dia que vingui en Jaume Geli i ens faci com una masterclass o un taller d'arts plàstiques, o per què no que vingui algú més del món de la dansa, del món del cant. Tenim una germana gran, que és l'escola de música, que d'aquí s'han d'establir lligams i que també estic convençut que professors de l'aula poden aportar molt alumnes de l'escola de música a nivell d'interpretació i molts profes de l'escola de música poden aportar molt a l'aula en tècniques de veu, etcètera.
M'havia descuidat d'un equipament que també em sembla que és molt important quan de vegades es mou en alguna insignificància, és la ràdio. És a dir, la ràdio, que hi ha hagut moments que ha mogut 100 persones, ara molt menys, però menys vol dir 60 o 70. I aquesta és una altra activitat d'aquestes que genera un teixit cultural a la població, que és el que llavors permet fer coses, fer de tot. Però és que és el que et deia, mira, dels programes més joves que hi ha actualment a Ràdio Banyoles, en cadascun d'ells hi ha algun alumne de l'aula de teatre. I això és perquè, bueno, suposo que, evidentment hi ha les inquietuds personals i les vides privades que et porten per diferents camins, les amistats, etc. Però a mi m'agrada pensar que des de l'aula també s'hi ha inculcat, o s'ha també afavorit, hem anat a sumar també en aquesta cosa de crear, bueno, això, interès per aquest tipus d'art, que és la ràdio també d'alguna manera. I estan tots allà intentant crear contingut, i és fantàstic que passi això. Tu ets producte de l'aula de teatre? I tant, sí. Així acabem, doncs, eh? Així acabem. Enhorabona per molts anys, i vine més sovint, que quan feia que no venies a la tele, en aquest programa. Ara feia bastant, ja, sí. Però escolta, sempre que em convidis, jo em comprometo a venir. Sí? Fem-ho així, fem aquest pacte. Ho has dit en públic. Ho he dit en públic, si ho sí, no. I tant. Gràcies, Genís. A vosaltres, moltes gràcies. I a vostès, per aguantar-nos una altra setmana, amb aquesta amenaça reiterativa que tornarem la setmana vinent, o no, perquè la setmana vinent deu ser Setmana Santa i potser fem festa. Que tinguin un bon cap de setmana.